L'altre dia, el senyor Semper va dir que parlar qualsevol altra llengua que no fora el castellà era fer el canelo. Segons el PP, aleshores què feien els nostres poetes i escriptors del primer segle d'or literari? Què feien Ausias Marc i Joanot Martonell? El canelo? Què feien a València imprimint el primer llibre en valencià que es va imprimir en tota la península ibèrica? Segons el Partit Popular, el canelo. És tal la falta de respecte cap a la resta de llengües que té el Partit Popular que fins i tot s'escandalitzen quan el seu portaveu aprofita i comparteix unes poques paraules en euskera, mentre que els seus socis de Vox abandonen l'hemicicle d'una forma esperpèntica. Com diria Rajoy, Borja, eu sigo gogor, Borja, sé fuerte.